Fernando Casado podria deixar la presidència de Catalunya Caixa el pròxim mes de setembre. Aquesta és la data prevista per tenir enllestit el procés de bancarització de l'entitat. El canvi de les condicions de remuneració pactades en el moment del seu nomenament seria un dels motius principals de la decisió de Casado. Els Mossos d'Esquadra denuncien més d'un miler de persones per infringir la normativa de seguretat passiva. Aquestes són les dades resultants de la darrera campanya de controls de casc, cinturó i sistemes de retenció infantil que ha realitzat la policia arreu de Catalunya. Comencen les obres de rehabilitació del cementiri d'Obiols, a Avià. Aquest espai dona servei als nuclis d'Obiols i de la Plana. Els treballs, que duraran 3 mesos, serviran per posar al dia les instal·lacions. Berga posa en marxa una carta de serveis que posarà negre sobre blanc el compromís de tècnics municipals i policies locals amb la seva feina d'atenció a la ciutadania. El document detallarà els serveis que oferirà cada organisme municipal. Fernando Casado deixarà la seva responsabilitat al capdavant de Catalunya Caixa. Fa només 3 mesos que Sant Benet de Bages va acollir l'Assemblea General durant la qual Casado va assumir el relleu de Narcís Serra al capdavant de la presidència de Catalunya Caixa. L'ascens del fins llavors director de l'Institut de l'Empresa Familiar a la presidència de l'entitat sortint de la fusió de les caixes Catalunya, Tarragona i Manresa va ser fruit de l'acord assolit entre la Diputació de Barcelona i Caixa Tarragona, sota els auspicis del PSC i de CiU, respectivament. La proposta va ser benvinguda per la Generalitat i pel Banc d'Espanya, que van beneir el darrer dels passos per tancar el procés de fusió que va convertir Catalunya Caixa en un procés de fusió exemplar. La problemàtica econòmica partiria de les condicions que l'actual govern de CiU, amb Artur Mas al capdavant, pot haver tingut alguna cosa a veure a l'hora de rebaixar les condicions pactades al seu moment amb l'expresident socialista José Montilla. Fonts properes al cas parlen d'una quarta part de la remuneració pactada inicialment. La marxa de Casado, però, està supeditada al procés de conversió de l'entitat en banc, amb vistes al mes de setembre, segons ha explicat ell mateix. Aquest és el termini que l'encara president de Catalunya Caixa es posa per abandonar l'entitat. Un total de 1.102 persones han estat denunciades per infringir la normativa de seguretat passiva durant la campanya de controls de casc, cinturó i sistemes de retenció infantil que la Divisió de Trànsit de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra ha dut a terme del 24 al 30 de gener a tot el territori català. L'objectiu de la campanya ha estat continuar conscienciant els conductors i acompanyants de la necessitat i alhora obligatorietat d'utilitzar aquests elements de seguretat com a eina determinant per reduir la mortalitat en accidents de trànsit. En aquest període, els agents han fet una especial incidència en l'ús dels cinturons de seguretat en les places posteriors dels vehicles. Durant aquesta setmana de campanya, els Mossos d'Esquadra han denunciat 1.047 persones per no dur posat el cinturó de seguretat. D'aquestes, 737 eren conductors, 146 l'acompanyant de la part davantera i 164 ocupants del seient posterior. Pel que fa al sistema de retenció infantil, els agents han detectat 42 vehicles en els quals viatjaven menors sense aquest element de seguretat passiva. Finalment, quant a l'ús de casc, s'han denunciat 13 motoristes per no dur-ne o per portar-lo de forma incorrecta. El cementiri d'Obiols, a Avià, ha iniciat aquesta setmana les obres de rehabilitació. L'equipament, que es troba al costat de l'església de Sant Vicenç, dona servei als nuclis d'Obiols i de la Plana, tots dos al terme municipal d'Avià. Els treballs duraran uns 3 mesos i serviran per posar al dia les instal·lacions. En concret, s'arreglarà el mur que tanca el cementiri i alguns nínxols que tenien zones en mal estat. A banda, també es canviarà la porta del magatzem i es millorarà el camí d'accés al cementiri, adequant-ne la vegetació del voltant. Les obres adjudicades a l'empresa avianenca Veravi tenen un cost de 30.000 euros. D'aquests, 21.000 euros estaran finançats per la Generalitat i la resta amb fons propis de l'Ajuntament. El proper mes de març entrarà en funcionament a Berga una carta de serveis que marcarà els compromisos per a tècnics municipals i policies locals. La carta, que entrarà en vigor, afectarà tant els serveis tècnics com a l'Oficina d'Atenció Ciutadana i a la policia local, amb l'objectiu d'assumir el compromís de millora de la gestió i la qualitat dels serveis oferts als ciutadans. Es tracta d'un document on s'hi detalla en cada cas tota la informació referent als serveis que ha d'oferir cada un dels organismes, a més de deixar constància del compromís d'un servei eficaç a tots els veïns de la ciutat.
és a dir, atendre sempre els serveis que es puguin fer telemàticament, reduir terminis de presentació i de resolució d'instàncies, donarà resposta a les queixes en determinats sentits, i això quedarà escrit i quedarà palès, i el ciutadà tindrà molt clar quines són els seus drets, quins són els seus deures i quines són les nostres obligacions i les nostres autoimposicions que farem i que fem en aquest sentit. A més, segons va avançar Gendrau, els compromisos adquirits pels treballadors d'aquests 3 organismes tindran un seguiment periòdic, de manera que els permeti millorar any rere any. La carta de serveis estarà disponible al web municipal, a més de l'Ajuntament i la seu de la policia local. Les obres que han de modificar els accessos a la zona del Bosquet de Sant Fruitós de Bages han deixat, des del passat dimarts, 25 de gener, l'avinguda Joan Sant Martí tallada al trànsit a l'alçada del nexe Espai de Cultura. Està previst que les obres s'acabin a principis del mes de maig, però ateses les circumstàncies dels actes que tindran lloc a la zona del Bosquet amb motiu de la Festa de l'Arròs el proper 6 de març, l'empresa adjudicatària s'ha compromès a planificar i executar l'obra en 2 fases diferents. En la primera fase s'arranjarà una part de l'avinguda Joan Sant Martí i la vorera nord de l'avinguda Jaume I. Un cop finalitzada aquesta part, es completarà l'arranjament de l'avinguda Jaume I i la resta d'actuacions que completaran el projecte, que té com a prioritat afavorir els accessos dels vianants a aquest espai. Les actuacions es concreten en convertir el tram del passeig de Joan Sant Martí entre Mestre Josep Simón i Jaume I en zona de prioritat per a vianants i allargar el tram elevat del carrer Jaume I per prioritzar també els vianants i alentir el trànsit rodat. A banda, també s'eixamplarà la vorera del carrer Jaume I al seu pas pel Parc Infantil del Bosquet i se substituirà el tancament opac del parc per una barana de protecció. La Sígnia Manresa visita demà dissabte a partir de les 7 de la tarda la complicada pista del Blancos de Rueda de Valladolid, un dels equips més en forma de la competició. Tot i les baixes de Gladir i Alzamora, els manresans busquen reafirmar la seva línia de joc i de treball per aconseguir una victòria que seria molt important tenint en compte les darreres derrotes patides pel conjunt que entrena Jaume Ponsarnau. El tècnic ha advertit que el Blancos de Rueda és un equip que està sent la sorpresa de la Lliga per la qualitat del joc que està demostrant. Es basa en una defensa molt incòmoda amb gent alta i que sap saturar el joc. Un dels factors clau que tenen per guanyar partits, ha dit, és la seva capacitat per recuperar pilotes i córrer al contraatac. Els manresans van estar a punt d'imposar-se en el partit de la primera volta. Des de llavors, el Blancos de Rueda s'ha convertit en l'equip revelació de la present temporada a l'ACB i ha acabat classificant-se com a cap de sèrie per jugar a la Copa del Rei. L'equip que entrena Porfirio Fisac és actualment la segona millor defensa del campionat i en atac gaudeixen d'una gran confiança. Un altre focus d'interès de l'actualitat esportiva del cap de setmana es situa al barri barceloní d'Horta, on el Centre d'Esports Manresa buscarà aquest diumenge a partir de les 12 del migdia una victòria que el torni a situar en una dinàmica positiva, després de les 2 darreres derrotes consecutives al camp de l'Avià i a casa contra el Tona. L'Horta és l'equip més golejador a casa de la categoria i el Centre d'Esports és el tercer més golejador a domicili, pel que es preveu un partit amb gols. El cap de setmana es presenta esplèndid i marcat pel predomini absolut del sol arreu de les comarques centrals. A l'ambient assolellat s'hi sumaran unes temperatures a l'alça amb valors entre 3 i 4 graus per damunt dels que s'han registrat aquests dies. I és que les màximes arribaran fins als 17 a Manresa. Els termòmetres marcaran fins a 18 graus a Berga i Solsona 17. El fred es manté durant la nit, això sí, amb mínimes entre 3 i 2 graus sota zero a Manresa i 2 positius tan sols a Berga. A Solsona els valors es mouran entre els 0 graus i 1 de negatiu.